Intercomunicaciones és una empresa familiar catalana amb 50 anys d'història, amb dues activitats principals, una que és el disseny i fabricació d'equips de transmissió de televisió digital terrestre, TDT, on són uns dels líders mundials i líder a Espanya, i el disseny i fabricació d'equips embarcats en satèl·lits, on som una empresa de referència internacional. Una companyia tecnològica que treballa en mercats molt dinàmics com la nostra té la necessitat d'actualitzar permanentment la seva estratègia. Per tant, el procés de reflexió, en el cas nostre, és quasi una necessitat contínua. La invitació d'Acció per participar en el pilot del programa Focus ha estat per nosaltres una bona oportunitat de formalitzar aquest procés i, per tant, estem molt contents d'haver-ho pogut dur a terme. El format del programa Focus crec que és un format molt interessant. D'entrada, la participació acadèmica d'institucions de prestigi permet incorporar metodologia acadèmica de rigor. Per altra banda, el compartir amb altres empreses d'altres sectors el procés de reflexió enriqueix molt el contingut i permet contrastar i incorporar idees, visions, punts de vista diferents, que són molt interessants. I per últim, la incorporació de consultors professionals d'alta qualitat ens ha permès ajudar a incorporar metodologia professional, a facilitar la participació dels diferents departaments i persones de l'empresa amb la definició de l'estratègia i amb el procés de reflexió, qual crec que ha estat molt interessant. Per portar a terme una bona reflexió estratègica, un bon projecte de reflexió estratègica, cal allunyar-se del dia a dia, una cosa evident. No tan evident és poder-ho fer. En aquest sentit, el projecte Focus d'Acció, amb el seu mètode i amb la seva proposta, ens ho ha permès. Primer, perquè ens allunya dels despatxos, anant a una primera formació acadèmica en la posta en comú del mètode. Després, perquè ens acompanya amb consultors que ens impliquen fer una certa rigorositat de reunions i de treballs que fa que ens hàgim d'allunyar sí o sí. I tercer, a més, la implicació d'un nombre més gran de directius de l'empresa, més enllà de l'estricta direcció general i presidència, ha fet que aquest allunyar-se del dia a dia sigui garantit. La reflexió estratègica és un procés en ell mateix que cerca a maximitzar la rendibilitat dels recursos disponibles a una empresa. En aquest sentit, qualsevol inversió en fer una bona reflexió estratègica és la que et dona les claus d'èxit d'aquesta estratègia. La proposta d'Acció va en aquest sentit. Et dona uns certs recursos, et posa a una disposició uns certs recursos, que el que fan és garantir que l'estratègia o el procés de reflexió almenys sigui el millor que pots fer en aquell moment en el que estàs. Et proposa un mètode, et proposa uns professionals. Per tant, qualsevol inversió, tant en temps com en diners, és una bona inversió. Des de Mir Comunicacions considerem que les claus d'èxit per fer una definició d'una bona estratègia són bàsicament tres. El primer d'ells és que hi hagi una definició d'uns objectius clars, objectius que siguin a la vegada mesurables. Per què? Perquè puguis anar veient com t'hi estàs acostant i si estàs aconseguint els objectius que t'havies marcat pròpiament. Un segon factor important en què una estratègia sigui efectiva és que compti amb el compromís de tota l'empresa, del màxim número de recursos i sobretot de l'equip directiu. No tan sols dels primers executius, sinó també els que ho portaran a terme. I per últim, és necessari que una bona estratègia s'hagi fet amb rigor, que s'hagi fet amb un mètode validat i un mètode que t'asseguri que tot el procés ha estat fet amb tots els aspectes complets. En aquest sentit, Acció t'ajuda en pràcticament tots tres, perquè per un costat et proposa un mètode, per l'altre et dona uns mitjans, dona una formació i uns professionals que porten una experiència i et garantitzen tots els tres factors d'èxit.